Índoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València. Aquesta setmana vam fer nit a Santa Coloma de Gramenet, un municipi de la comarca del Barcelonès, dins l'àrea metropolitana de Barcelona, i on es va iniciar la immersió lingüística de l'escola en català. Això ens ho recorda, per exemple, este exemplar de l'Esquerda, publicació periòdica de la CGT de l'Ensenyament. De Santa Coloma de Gramenet hem anat al barri d'Horta-Guinardó, que és un districte de la ciutat de Barcelona. És el tercer districte més extens després de Sants i Montjuïc i Sarrià i Sant Gervasi. Així hem tingut l'ocasió de fer tallers de doblatge i de ràdio a l'escola Pau Casals del barri d'Horta. Junts creixem, junts aprenem, és l'eslògan de l'escola, per a desplaçar-nos més tard a Mataró, que és la capital de la comarca del Maresme, situada al litoral mediterrani a uns 30 quilòmetres al nord de Barcelona. És la 8ª població del Principat i la 13ª dels Països Catalans. Així ho hem fet per treballar novament els tallers de doblatge i de ràdio a l'escola Angeleta Ferrer, on ja fa uns quants anys que fem els tallers per a l'alumnat enguany de 5è curs. Índoles pel València. Dissabte passat va tindre lloc el darrer concert, el concert de comiat de Zoo a Catalunya. Escoltem la crònica que em va fer al suplement de Catalunya Ràdio el Roger Escapa. Cau la calor a la safor, bombeja el ritme. No estem fent merda fàcil on així fer. Se'n va el dolor amb l'olor a mar. Les primaveres demanen vida. Zoo s'ha acomiadat del públic català en el seu millor estat de forma. El grup de Gandia ha repassat 10 anys de carrera en el primer festival que els va acollir a Catalunya, la Telecogresca, Marc Ruiz. Amb gairebé una hora d'endarreriment, Zoo obria foc amb Tira el ninot. No hi hauria cap treva en l'últim concert de la banda valenciana a Catalunya. I ja des del primer moment, amb convidada de luxe, Jazz Woman. També han pujat a l'escenari a Tupersaris per cantar Imperfeccions o Pep Jimeno Botifarra, una col·laboració per emmarcar amb Camins, que ha començat jamaicana, ha continuat tradicional i ha acabat electrònica. Pancho ha anunciat que volien repassar les cançons dels 10 anys de vida de Zoo. Ho han fet des d'estiu. Milers de mòbils gravaven l'última vegada que sentirien en directe aquesta primera cançó de la banda. Després de Barcelona, Zoo es continuaran acomiadant dels seus fans gairebé un per un, amb una gira de concerts que passarà pel Sense Nom Fest de Mallorca, Bilbao, Madrid, amb 3 concerts consecutius, 2 dels quals ja ho tenen tot venut, i que acabarà a Gandia. Trobarem molt a falta Zoo, l'equilibri perfecte entre orgull obrer, breakbeat, hip-hop i bandes de vent valencianes. Índoles pel València. I ara una notícia que ens agrada donar, perquè així, a través de les ones, a la ràdio, és en ocasions difícil d'explicar alguns conceptes de caràcter lingüístic, sobretot de caràcter fonètic o morfosintàctic, lèxic, etc etc. Però per això vos remetrem a Millora el teu valencià en un minut amb la sèrie Ben dit de la Universitat de València. Tal com ens conta sí, Sebastià Carretalà, cada diumenge, Diari La Veu ofereix un capítol de Ben dit, una sèrie de la Universitat de València que té l'objectiu d'ajudar a millorar el valencià. Una manera fàcil de resoldre tots els dubtes gramaticals. Les persones que necessiten més informació poden consultar la Gramàtica Zero. Ben dit és un projecte del Servei de Llengües i Política Lingüística en col·laboració amb MediaUni. Per tant, ja ho sabeu, de tant en tant vos remetrem a la sèrie Ben dit. I a tall d'exemple, vos oferim ara mateix un fragmentet molt curt del vídeo referit a qüestions de sintaxi. En aquest Ben dit presentem una tria de 10 de les qüestions de sintaxi que són més rellevants i freqüents, de manera que, si les dominem, millorarem molt la qualitat lingüística. En Ben dit tenim a disposició un o més vídeos en què les expliquem amb la mínima gramàtica i un bon grapat d'exemples. Tot seguit, identifiquem la construcció amb una frase i donem el nom del Ben dit en què s'aborda. Com comprovarem, el títol de cada vídeo sovint exemplifica la construcció.
Píndoles pel Valencià. Però no volíem acabar l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià sense presentar-vos un altre compte a Instagram que ens pareix ben interessant. Víctor Gastroguia ens aporta aquest vídeo sobre la submissió lingüística. Ens diu, parles valencià-català o alguna de les altres llengües peninsulars que no són el castellà? Te sotmets? Recorda, no eres un ciutadà de segona. Escoltem-lo. Ei, tu que parles valencià, saps què és la submissió lingüística? L'altre dia vaig anar a teràpia per primera volta. Durant tota la interacció, la psicòloga va parlar en castellà i jo en valencià. I en acabar, va destacar com parlar la mateixa llengua pot ser beneficiós a l'hora de crear un vincle entre terapeuta i pacient. Aixina, que va preguntar-me si volia que preguntara entre les seues companyes si alguna podia oferir-me teràpia en valencià. Jo li vaig contestar que m'era igual, que estic acostumat a mantindre converses bilingües on l'interlocutor parla castellà i jo valencià, que entenc que és xocant perquè la majoria de valencianoparlants canvien al castellà quan se'ls parla en castellà, però que no és el meu cas. Em va preguntar, ¿conoces el concepto submissió lingüística? Jo vaig assentir i en comptar com a la carrera tingué un professor que li ho va explicar en el següent exemple. A principis del segle XX, quan dos estatunidencs, un negre i l'altre blanc, es trobaven de front per una vorera, el negre baixava de la vorera i no tornava a pujar fins que el blanc havia acabat de passar. El blanc és el castellanoparlant mantenint el castellà i el negre és el valencianoparlant que canvia el castellà. Ho fem de manera automàtica e inconscient, com aquests dos estatunidencs, perquè aixina mos han educat. El valencià s'adapta, és a dir, se sotmet, i el castellanoparlant espera que ho faça. Valencianoparlant, no baixes de la vorera. No eres un ciutadà de segona i la vorera és prou ampla per als dos. Doncs ja ho sabeu, no jugueu a la submissió lingüística. Salut i bona setmana! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.